Hola, soc Pau Bernabéu, director del campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València, i com no desitjava a tots els alcoians i a la gent d'aquestes comarques feliç any 2024. Un any en què espero que la Universitat Politècnica de València en el seu campus d'Alcoi continue creixent en número d'alumnes, en titulacions i sobretot crec que és l'any més important per a la creació d'un espai, el Bambú, com a nou espai d'investigació per a la Universitat Politècnica de València. Espero lograr-ho i espero comptar amb tots vosaltres. Feliç 2024.